El senyor Riera. Gràcies, presidenta. Bé, el nostre grup, el nostre moviment, i crec que això és públic i notori, som radicalment contraris i oposats a qualsevol forma d'expressió del racisme, de la xenofòbia, i òbviament també ens oposem radicalment a qualsevol forma i expressió d'antisemitisme. Òbviament, sempre hem condemnat i condemnarem la Shoah, l'Holocaust, com una de les majors atrocitats que s'ha comès en la història de la humanitat, com també, a un altre nivell, hem de denunciar sempre, i així ho fem, i condemnem la Nakba, aquell moment en què el poble palestí és expulsat violentament i contra tota mena de dret dels seus territoris, dels territoris que estava habitant en aquell moment. Nosaltres no som negacionistes, no som en absolut negacionistes, com si ho són alguns dels grups socials i polítics que a vegades es manifesten o apareixen públicament al costat de Ciutadans en algunes de les seves activitats. I nosaltres també hem de manifestar i expressar aquí, a propòsit d'aquesta proposta de resolució, la nostra absoluta preocupació i inquietud pel creixement del feixisme, del nazisme i de l'extrema dreta, per la impunitat en què actua en l'espai públic, precisament una extrema dreta que governa amb vostès, a Madrid i Andalusia. Mirin, els recomano que visualitzin els vídeos de qui es va manifestar, convocat per Vox, l'altre dia a la plaça Sant Jaume. Els recomano que facin una observació sociològica detinguda de quins són els grups que es van manifestar, amb quins eslògans i amb quina actitud, convocats pel partit amb el que vostès governen. Bé, per una altra banda, òbviament, com que estem contra el racisme, com que estem contra la xenofòbia, nosaltres desenvolupem una crítica rotunda i radical amb la política de l'Estat d'Israel, tant la política interior, que nega drets humans, civils, polítics i democràtics fonamentals al poble palestí, perquè és una política de genocidi contra el poble palestí, com també la seva política exterior, un dels estats més militaritzats, més nuclearitzats i més agressius del món, que és una veritable i permanent amenaça en la pau i l'estabilitat de la regió. Un dels estats del món que més ha incomplert resolucions de Nacions Unides. Un estat que va ser una peça clau en el sosteniment del règim racista de l'apartheid de Sud-àfrica. Una peça clau. Una peça clau en el sosteniment d'aquest règim. Un estat que avui té tan bones amistats com el senyor Trump o com el senyor Bolsonaro i, per tant, com els règims d'extrema dreta al continent americà. Si en el seu moment el boicot a l'estat racista de Sud-àfrica va ser una opció democràtica, legítima i eficaç, i avalada per una gran part de la comunitat internacional, òbviament que el recurs al boicot a un estat dictatorial, a un estat colonial, racista i xenòfob com l'estat d'Israel, és una opció absolutament legítima i defensable i que esperem i volem que sigui eficaç, com ho va ser en el cas de Sud-àfrica. Va ser una acció fonamental, la del boicot a Sud-àfrica, per tal de precipitar la caiguda del règim racista de Sud-àfrica. Només tenen que veure, probablement per si les han oblidat, perquè a vegades la memòria és traïdora, imatges com les matances de Gaza que l'estat d'Israel fa no gaire temps va perpetrar. Per tant, el boicot que proposa la campanya internacional i global BDS ens sembla una mesura que té precedents democràticament absolutament legítims i a la qual nosaltres donem ple suport. I és per això que votarem en aquesta proposta de resolució en contra del punt segon i del punt tercer. Ja acabo, presidenta. Nosaltres votarem en contra del punt primer perquè considerem, com ja han dit algunes de les intervencions que m'han precedit, aquesta definició, el seu propi autor, la seva pròpia autoria, està posant en qüestió l'ús i l'aplicació que se n'està fent. I, òbviament, aquest punt, redactat en aquests termes, en el marc d'aquesta proposta de resolució i amb l'argumentari que vostès han exposat per escrit i verbalment, òbviament, va en la línia que l'autor d'aquesta definició precisament rebutja, que és la de considerar antisemita aquella posició política contrària a l'Estat d'Israel. Per tant, en el context d'aquesta proposta de resolució,
En el context d'aquesta proposta, votarem en contra d'aquest punt. I ens abstindrem del quart. Òbviament, nosaltres sempre estem i estarem en contra de qualsevol política discriminatòria, racista, xenòfoba, nazista, feixista, patriarcal, masclista, LGTBI-fòbica, òbviament, i estarem contra qualsevol forma d'exclusió i discriminació per raó de creença, ideologia o identitat. En el context d'aquesta proposta de resolució, la intenció amb la que vostès utilitzen aquests termes entenem que és totalment diferent a la que nosaltres i creiem que el sentit comú democràtic majoritari li vol donar. I és per això que ens abstindrem. I per últim, dir-los que nosaltres considerem que els drets col·lectius dels pobles, el dret a l'autodeterminació, s'ha de reivindicar a tot arreu. No s'hi val demanar-lo només en un lloc, altres no, i altres amb matisos. Respon a un principi democràtic internacional, mundial i global. Per tant, perquè nosaltres defensem el dret a l'autodeterminació de tots els pobles, també el nostre, defensem el dret a l'autodeterminació del poble palestí i, per tant, òbviament, ens hem d'oposar a la política colonialista i sionista de l'Estat d'Israel. Gràcies.